Bé, el grup que impulsa la Fundació Bofill ens hem fixat tres objectius. En primer lloc, identificar els centres que podríem dir que tenen un entorn educatiu innovador i, per tant, doncs, veure aquests centres doncs, quins són dels molts centres que tenim a Catalunya innovadors. En segon lloc, analitzar les experiències d'aquests centres i intentar de veure quines són les característiques que podríem dir que caracteritzen el lideratge per impulsar l'aprenentatge. I en tercer lloc, socialitzar, difondre, diguem, escampar les característiques, els resultats d'aquesta anàlisi i poder doncs, també compartir-los amb altres investigadors de manera que això ajudi a millorar el conjunt del sistema educatiu de Catalunya.